Esposa meva, la més bona i estimada de les esposes. Me sento serè i tranquil. Aixeca el cap. Aquest amor que afrontaré plàcidament i serenament dignifica. Vida meva, moriré estimant-te. I el darrer pensament serà per tu i els meus fills amb la mort a Catalunya. Te besa el teu espòs, Lluís. És important, abans de passar a la pàgina de la història, que les víctimes tinguin un reconeixement públic.